i com a portaveu una salutació a les més de 3.000 persones perseguides per la justícia espanyola i en aquest cop celebrant l'absolució, com no podia ser d'altra manera, dels membres de la Mesa del Parlament de 2018 a 2020, encausats simplement per permetre el debat polític. Dit això, passem al contingut de l'informe. Com sempre, hi ha coses que celebrem, és impossible fer-ho tot malament, encara que es vulgui, i volem sempre començar amb allò que hi ha de positiu. Celebrem la celebració de l'encesa dels llums de Nadal al districte, sempre hem dit que estem d'acord amb que passin coses al districte. Celebrem que hi hagi un informe sobre habitatge, en el qual en aquesta ocasió no hi entrarem en detall. Esperem que encara que només quedi un plenari en aquest mandat, però que es repeteixi. El començament d'accions tan esperades com les obres del Mercat de Montserrat, les obres a Can Peguera, l'extensió de l'àrea verda Trinitat Nova, una iniciativa que ja va presentar Esquerra en el mandat passat, a petició de l'Associació de Veïns, i que ha trigat més de 4 anys en ser una realitat. Bé, encara que sigui tard, doncs benvinguda sigui. Per cert, atenguin les peticions dels veïns per la situació dels parquímetres, doncs no sembla que la situació inicial dels parquímetres sigui la més lògica o la més adequada per l'ús dels mateixos. Els resultats de les obres de la línia 5, que celebrem també que hagin sigut eficaços pels veïns i veïnes, encara que sempre oblideu dir en un informe que estan finançats per la Generalitat de Catalunya. Però fins i tot algunes d'aquestes qüestions l'Ajuntament s'ha cobert de glòria en la seva gestió. Can Peguera, que ara s'anuncia a bombo i platerets, ha viscut durant 7 anys de promeses buides, el més pur estil del trilerisme institucional al que ens tenia acostumats a l'anterior regidora, la Janet Sanz, encara govern, prometent una cosa i fent-ne una altra l'endemà. A Can Peguera l'Ajuntament i l'Institut d'Habitatge han jugat al desgast i a l'esgotament fins a assolir un acord molt lluny de les necessitats i desitjos dels veïns i veïnes del barri. I això també ho hem de dir, no només que hi ha hagut un acord. Hi ha hagut un acord per desgast i quasi por derribo y acoso, por acoso y derribo, que diuen, no? Al Mercat de Montserrat s'aixeca una nova obra sense parar atenció a la degradació constant física i d'activitat de l'actual mercat, ho hem dit diverses vegades en aquest plenari, que ara encara 2 anys d'un mentrestant sense un mínim gest de suport. Demanaríem de pas també que es vigilés la gestió de la contractació de la vigilància de l'obra, cosa que ens preocupa. Sobre Can Xiringoi es fa un procés participatiu exprés, mai vist en els darrers anys d'aquest districte, després d'uns anys de no fer-se res. I de pressa i corrents on no s'ha tingut en compte ni les persones que van impulsar la recuperació de l'espai. I d'una manera similar al Camp de l'Adam, on directament el procés participatiu va deixar de banda just l'espai més gran de tot aquell àmbit de reordenació per no haver de... no sabem per què. Seria suposar per què es va deixar de banda. Amb els carrils bicis sembla que s'està imposant, que s'anuncien aquí però queden inalvis, sembla que s'està imposant a la força la visió del PSC de limitar la seva extensió. Ni la negociació amb Esquerra ni el procés de pressupostos participatius han pogut, de moment, amb la resistència a condicionar i crear nous carrils bici al districte. És una llàstima que els socis de govern traslladin a Nou Barris la forma de fer a la ciutat, on cada soci no només va pel seu compte, sinó que sovint amb sentits oposats. Ho podem veure cada dia. Quan no són les superilles, són les terrasses, el turisme, els carrils bici, els creuers, l'urbanisme, la mobilitat, i això es tradueix en un mal estil de gestió, amb una participació caient en picat, amb consells de barri que esdevenen conferències informatives, sobretot aquesta darrera tongada, on pràcticament, a més, amb la presentació de tècnics als quals els veïns molt encertadament no demanen explicacions ni demanen rendir comptes. Amb un menyspreu constant i continuat que hem denunciat aquí als grups del Consell. Només posaré 3 exemples. Que es portin, i s'ha dit abans, a proposta els preus públics del plenari sense haver-se celebrat els consells d'equipament en presència dels grups del Consell, com era el compromís personal del regidor. O al passat plenari es va aprovar un informe sobre l'impost revolucionari, diguéssim, aquella taxa als locals, a entitats que tenen un local o gestionen un local municipal, i encara esperem, ja ha passat més d'un mes, va haver-hi un compromís de fer-se aquest informe i els grups no l'hem rebut. O que els grups de l'oposició, per exemple, i això és anecdòtic però no deixa de ser rellevant, els grups presents, si més no, el d'Esquerra Republicana, i crec que la presidenta també, s'assabentin del concurs, del lliurament de premis del concurs d'aperitius de Nadal per l'informe del regidor. Sort que la inauguració de la pista de gel se'n fa càrrec als comerciants
i aquests sí que envien la invitació. Per tant, en aquest sentit estem més tranquils. Altres qüestions, com dèiem, la delegació en personal tècnic de la casa de les presentacions de temes que són de caire polític, com ara la presentació de pressupostos en comissió consultiva, o com totes les presentacions conflictives als consells de barri, com ara totes les de neteja o les explicacions sobre els retards de la fase 4. I amb el tema de la fase 4 entrem en el capítol d'incompliments, i no és l'únic però sí el més flagrant. El del retard en el procés de regeneració urbana de la fase 4 del barri de la Guineueta. Un cop més, un compromís del regidor davant dels veïns i davant del Consell esdevé paper mullat, trencant tots els rècords de la que hem citat abans, la regidora Janet Sanz del darrer mandat. Ens preocupa perquè la ciutat no va bé, la ciutat no tot va bé. Els propis ciutadans i ciutadanes en el darrer baròmetre municipal demostren que la ciutadania està cansada, que ja està farta de moltes coses que no funcionen a la ciutat i que la percepció és que Barcelona està anant a pitjor. Els barcelonins i les barcelonines creuen, i així ho posen de manifest, que la ciutat no funciona. I com a poc tot allò que ens feia sentir orgullosos i tot allò que tothom estava content de que Barcelona funcionés, doncs hem vist darrerament com això es va apagant i cada cop costa més trobar elements que ens facin sentir orgullosos de viure a Nou Barris i de viure a Barcelona.